feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be. Hola, bona nit. Bona nit. Bona nit a tothom. Benvingut a les festes de les gales d'anglès. Ens han dit que no en veiem gaire, doncs... Així que anem per feina. Ràpid. Hola, bona nit a tothom. Estic molt contenta de poder tornar a estar aquí un altre any. Puc dir que ha estat una molt bona experiència. I bueno, només puc dir que conec a tots els candidats d'Hereus i Pobilles i estic segura que seran un molt bon relleu. I res, que acabeu de passar unes bones gales. Bona nit. Moltes gràcies per haver assistit aquí a les gales d'anglès. He estat molt, molt orgullós de ser hereu d'anglès i fins una altra, vinga. Moltes gràcies, gràcies. Moltes gràcies. Les dames d'honor de 2013 són de Sandra Boada i Cora Boadas. Y el caballero de 2013 es el Nil. Ya tenim la Pubilla 2013, la Mariona. L'hereu 2013, en Jonathan. Val a dir... Thank you.